Un miler de vallesans i vallesanes van manifestar-se dissabte al matí per la sanitat pública a Sabadell. El tret de sortida es va donar a la plaça del doctor Robert i el recorregut reivindicatiu va culminar a l'Hospital Parc Taulí amb la lectura d'un manifest. A crits de sanitat pública i de qualitat i subjectant pancartes, xiulets i banderoles, els presents es reclamaven principalment un augment significatiu del personal als centres d'atenció primària i l'obertura d'un nou centre hospitalari al Vallès Occidental per fer front al col·lapse al Parc Taulí. Però la marxa en defensa dels serveis públics i de la sanitat pública fa molt de temps que funciona. És històrica, és un déjà vu, és, com dirien els joves d'ara, segunda temporada. Doncs sí, és la segona perquè ens pensàvem que era nostra i que no ens la prendrien i ens l'estan prenent amb tota impunitat. La Comissió per la Sanitat Pública va ser l'organitzadora d'un esdeveniment que va transcorrer sense cap incidència, reunint entitats de molts barris sabadellencs i també de les ciutats veïnes com Badia del Vallès.